Fa unes setmanes, l'inclit Cristiano Ronaldo ens va penjar una fotografia al Twitter acompanyada del següent text. Enjoy the picture. És a dir, gaudiu de la foto. Deixarem de banda que el fet de gaudir d'aquesta foto, primer ens haurien de fotre un cop al cap amb una bola de petanca. I que al Delta de l'Ebre hem menjat potes de granota molt més atractives que aquestes cames. Exactament, però diguem-ne, centrem-nos en el text del tuit. Com acaba? Cor, força, polsa, victòria, pilota. Vull dir, és fascinant. El Cristiano no es comunica amb l'alfabet tradicional, com la resta de mortals, sinó amb un complex codi digne d'una civilització superior. I ens preguntem, què ens vol dir? Què ens vol dir? Què ens vol dir? O sigui, cor, força, polsa, victòria, pilota, és un crit per invocar el capità Planeta? Intenta dir-nos que ha patit una cardiopatia al gimnàs, però ara ja està bé i ja pot jugar a futbol. O que hi havia massa lletres juntes i li va fer mal la cap. Em temo que els nostres cervells inferiors mai seran capaços de treure'n l'entrellat. Mai! Mai! Però ara, si ens disculpen, hem d'anar a fer una cosa. Però no els ho direm amb un text tradicional, no! No. Sinó que amb el llenguatge cristiànic. Cristiànic, sí. En altres paraules, que ens anem al bar de sota a fotre'ns uns cargols de la llauna. O que pipota. Sí, oh! Els peus de porc. Això. Eh? I ja està. Un mica d'allò, ja està.